los fem servir. El nivell sonor dels masclets és elevat. Cal tenir-ho en compte en menors d'edat i en aquelles persones amb sensibilitat auditiva. Els menors de 12 anys han d'anar en tot moment acompanyats d'un adult. No es permet l'accés a l'interior de la plaça Major, a la zona de Sauló, fins que s'hagi acabat la tronada. S'aconsella no quedar-se sota les voltes de la plaça, ja que les vibracions són més fortes. Bona tronada.